acaba d'acabar el concert dels alumnes de l'escola Can Canturri, que han tocat diverses cançons relacionades amb el Nadal. Sota la direcció d'Esther Corbella, els alumnes de l'escola de música Can Canturri van oferir un repertori de les cançons més populars del Nadal. Des dels més menuts que anunciaven el nom de les cançons, fins als més grans que tocaven instruments de més dificultat, com el violí o el piano. Tot sota l'atenta i embadalida mirada dels familiars, que no es van perdre les dots musicals i artístiques dels més petits. I res millor que despertar les orelles amb una dosi de bona música a càrrec de l'Escola de Música Cullell i l'actuació del grup Botzina. El grup d'adults de l'Escola de Música Cullell va oferir un petit recital abans de l'espectacle de la Botzina. El grup d'adults que són alumnes de l'Escola de Música, que s'han animat a fer un grup per tocar junts, que s'ha de saber que els adults són gairebé són el 13% o més de l'Escola de Música. Llavors avui el que fem són quatre peces molt curtes, una mica un estil una mica modern, un estil, una que és més pop, altres que són un estil de jazz, i bueno, això només per fer una mica de tast de música abans del concert. Van interpretar un total de quatre peces de diferents estils que van fer animar el públic. Dins del programa de concerts familiars, Despertar el Sol era el que ens proposava la companyia La Botzina. Sí, que des d'aquesta edat, no?, comencin ja a saber què és això d'anar a un concert, veure els diferents instruments musicals i tot, està molt bé. És el Despertar el sol està adormit i jo haig de fer les mil i una per despertar-lo. I potser al final es desperta, o potser no, depèn d'una maquineta. Petits i grans van quedar lluernats per la Terra, les estrelles i Saturn i els seus anells. La Casa del Sol va ser un espectacle ple de petites sorpreses, on de tant en tant se sentia alguna riada. Quan els músics van deixar platea fer un petit cercavila, o quan van cantar el sol sobret, els més menuts, que van ajudar els músics amb la cançó, van gaudir d'allò més. La marimba, el baix word o l'helicó eren alguns dels sons que ajudaven a la ballarina a trobar la manera de que el sol obrís els seus ulls. A mi m'ha agradat molt i l'escenografia i tot és molt bonic. I a mi m'agrada molt la dansa i ja coneixia la Gueda Murillo. Finalment, després de molta música i dansa, el sol es va despertar amb una gran rebuda per part de pares i fills. A la sortida, alguns consellers del grup els nens i nens. A que no podia faltar la Fira de Nadal són les típiques sardanes i un concurs de canapès. Després del concert de Can Canturri, a l'escenari s'hi van instal·lar els components de la cobla genissenca de Terradell, que ens van oferir un gran repertori que animava petits i grans a ballar la dansa tradicional catalana, la sardana. Tota l'orquestra va comandada per Joan Toneu i la componen un total d'11 músics, tot interpretant instruments com el contrabaix, la trompeta, el flabiol, el tamborí o la tibla. Dins el repertori d'aquesta cobla hi podem trobar peces d'Enric Ortí, Francesc Riumallo i Carles Rovira. Després de les sardanes estava previst un concurs de canapès, on tothom qui volgués podia dur-hi les seves elaboracions per tal que un jurat les avalués, però per falta d'assistència es va haver d'anul·lar.